I passem dels nostres veïns escènics de Poble Nou a parlar amb uns personatges que, la veritat, no ens agradaria gaire tenir com a veïns. Són Macbeth i Lady Macbeth, que aquests dies ocupen aquí la sala petita del Teatre Nacional, tot i que ho fan en bona companyia. Això sí, no són els únics que els trobem aquí a escena. Per exemple, els trobem amb el Marc Rodríguez. Com estàs, Anna? Molt bé, ben trobat. Bé, escolta, la família Macbeth Sí. tampoc són tan dolents. Vols dir que tenen coses bones i coses dolentes? Com tothom. Dolentes en tenen unes quantes. Unes quantes. Però són bona gent. Sí, home, el que passa que es posen neguitosos i llavors... Tu doncs els Actuant raro. Vols que te'ls presenti? presentaries? Sí. Sí, fem un reportatge a fons. vine amb mi. Som-hi. En l'àmbit teatral hi ha una superstició que diu que Macbeth és una obra maleïda. No sabem si serà per això que la seva estrena va anar acompanyada a posteriori d'una, diguem-ne, polèmica disculpa del seu director, l'Àlex Rigola, que va modificar-ne lleugerament el resultat final sense alterar, això sí, el seu plantejament original. Sigui com sigui, a la sala petita del Nacional ara hi trobem 6 personatges i tot un Shakespeare carregat d'emocions especialment contingudes en aquesta posada en escena que avui coneixerem a fons. Però abans de conèixer la gent que forma el repartiment de Macbeth, us ensenyarem una mica on passa la història. Normalment la veieu des d'allà cap aquí, doncs ara esteu aquí cap allà. Aquí tenim uns arbres. No s'ha matat cap arbre per fer aquesta funció, perquè són de plàstic. I aquí darrere, mira, tenim una caseta que al llarg de l'obra l'anirem visitant i no sabem què passa aquí dins. Si és res de sobrenatural, no pot ser res de bo. Havíem de buscar aquest espai, aquest territori desconegut, que ens produeix una certa angoixa, i no hi ha res que ens produeixi més angoixa que un bosc a la nit. És intentar apropar-ho de la manera més contemporània, entre cometes, possible, intentar que el text sigui el més intel·ligible possible i a la vegada respectant el vers. Però clar, la posada en escena és el que és una posada en escena que és austera, és directa. L'Àlex ha anat cap a un llenguatge una mica més fred, una mica més distant, una mica anar a contratext, i potser el resultat final és una mica més fred, més distant, quasi més brechtià, no? Si a casa, Anna, t'aniré vessant les cares dels criats, perquè semblin culpables. Macbeth és sobretot un thriller on hi ha la preparació d'un assassinat, es produeix l'assassinat i després les conseqüències que aquest assassinat porta. Jo crec que hi ha una història d'amor que és el que és més maco de la història de Macbeth, la història d'amor entre ells dos, que és el més important. No tot el que fan ho fan per amor. A diferència de Ricard III. Ricard III per mi és un malo, però que disfruta amb el mal. I d'això sí que se'n diu trucar a les portes de l'infern. El rei simplement és un punt de llança per destapar totes les malifetes que després els hi cauran a sobre a tots dos. Simplement és un senyor poderós, que no sabem si exerceix bé o malament el seu poder, però que els altres volen tenir això, la monarquia, volen tenir el que és ell. L'ambició i les ganes d'anar més i les ganes de creuar portes a parts desconegudes d'un mateix i dels altres acaba que tot plegat acabi un bany de sang, no? Permet-me que t'abraci. El rei Duncan té molt a veure amb tota aquesta tragèdia, però no seria ningú si no tingués un fill. I el fill es diu Malcolm, i ara us el presento, perquè no és un fill qualsevol, és un fill, i és el senyor Oriol Dinar. Us el deixo. Bones. Aquestes samarretes tan petites i que podré fer 2 coprellits quan acabem les funcions. Van aparèixer un dia d'assaig i de cop i volta hi anàvem vestits. Em sembla que hi havia una mica la idea de no fer un vestuari teatral, sinó que pogués ser una cosa una mica fortuïta de què m'he posat per assajar, què m'he posat per venir avui a l'assaig. La interpretació que li han donat ha sigut diferent, però a mi m'ha agradat. Inclús l'escenografia, encara que fos una obra ambientada en el seu temps, jo crec que hem sortit molt contents. M'ha sorprès, però m'ha quedat en general, l'he trobat molt ben interpretada i molt bé. Anem cap als camerinos a conèixer la resta de la companyia. Joan, no. No, anem cap dalt. Les entrevistes, no toco, que ja està, però puc passar? Sí, passa. Guarda, sisplau. Passa. Ah! Escolta'm, i què? Què els hi fas de guia, tu? Jo ho vaig fer lliure, això. Què els hi fas tu ara?
Jo els vaig fer la guia del seu festuquer nacional. No veu una mica gran? Què? Parlem d'algú? Et fa gràcia la cosa? No. És que em sap molt greu. Som molt amics. És una broma. Som molt amics. És el meu millor amic, el Marc. Jo sóc el padrí del seu fill. És el padrí del meu fill. I ens estimem molt. I som iguals, físicament. Bueno, jo estava fent estiraments i la meva amiga ha vingut aquí i llavors ja he dit, fes estiraments i coses aquí més que el fan una mica la veu, coses d'aquestes que s'han de fer per després donar-ho tot a dalt d'un escenari. I de passo un saludo, que sempre està bé, que des d'ahir que no la veia. És que si no ens hem de posar al dia de les coses quotidianes, que també tenim vida més enllà de les tables. Del teatre. Tot està a la disposició i servei de vostra majestat. Ai, senyor, quan te diuen Lady Macbeth, perquè realment és un dels personatges grans de la història i grans de Shakespeare, és la dona. Shakespeare parla de coses tan universals i tan grans que et permet fer 50.000 coses. Aquest és el perill també de Shakespeare, que tanta llibertat a vegades abruma. Shakespeare per mi és molt, a mi em costa molt, és molt difícil, realment és molt... Ja no per respecte que li tinguis, que és molt gran, sinó que realment costa, vull dir, hi ha un vers... Jo puc donar fe que són uns versos que es diuen molt fàcilment, que sonen molt bé i que dona gust poder-los dir. Aquesta és una de les raons per les quals un actor se li omple la boca, mai millor dit, de paraules quan fa Shakespeare. Apa, gràcies per tot i fins la pròxima. Si això segueix sent una manera d'actuar que teniu vosaltres, d'anar seguint-nos als camerinos, al nostre lloc d'intimitat, sereu sempre benvinguts. Gràcies. Fins la pròxima. La posada en escena l'he trobat força innovadora, no? Perquè, clar, vens a veure Macbeth, t'esperes veure tratges més antics, una altra història, no? Ha estat molt bé, és una versió totalment diferent a la que tenia jo concebuda després de llegir-me Shakespeare, però ha estat interessant. Seieu, amics, això li passa molt sovint, el meu teu té tan sàpiga petit i durarà molt poc, d'aquí un moment ja es trobarà millor.